El bou per la banya i l'home per la paraula. I en aquest apartat del bou per la banya, avui tenim novament en Miquel Esbert, que ens va deixar abandonat la setmana passada. Transitòriament. Guanyat a pols, no hi ha res a dir. I comptem com a invitats a l'Ulfer Engels, nascut a Alemanya, crec. Sí, és correcte. I ara en Tomeu Martí, de l'Obra Cultural Balear, amb qui parlarem a partir d'ara. I bueno, Miquel, benvingut una altra vegada. Ben trobat. I aquest bon senyor tu el coneixes i vols demostrar que amb 9 anys o 8 anys es pot parlar un perfecte català rama mallorquina. Molt bé. El gust de conèixer l'Estat molt. Jo no el coneixia prèviament, però ja puc dir que sí que el conec. I allò que és interessant en el seu cas és perquè d'aquesta procedència moltes vegades s'entra en qüestió si són capaços o no capaços d'entendre la nostra situació lingüística, cultural, de poble. I jo crec que en el cas seu no és que no només no l'ha entès, sinó que l'ha assumida perfectament bé. O no és així? Quan tu vas venir aquí, sabies on venies o no? Fa 9 anys, quan vas venir. Bé, no va pensar serà que cada dia en català, no? No. Ni mallorquí. Com va ser Però això? clar, sabia que hi havia una altra llengua, però pensava que en principi eren normalment en castellà. Clar, és que tu vares venir a fer una feina relacionada amb els idiomes, relacionada amb llengües, que era venir a fer de traductor. Sí, clar. Perquè, clar, tu professionalment, acadèmicament, tens uns estudis importants de dret i uns estudis importants de finances, entre d'altres coses, tens dos doctorats relacionats amb aquest tema. Per tant, venies a fer una feina de traduir què? Què te plantejaves tu quan vas començar a fer això? Una de les feines més importants eren les traduccions dels contractes de finques pels alemanys que volien saber en què inverteixen els seus tubers. Clar, aleshores els explicaves les coses, els temes en castellà, els passaves al seu idioma, descodificant I correctament, també, no? Correctament, i explicant les trampes possibles que hi pogués haver o les confusions. Clar, però és que quan feia d'haver una setmana que eres aquí, o un poc més, vares entrar en contacte amb una altra realitat lingüística d'una manera important. Com va ser això? Bé, el primer contacte era amb l'obra cultural. Vaig informar-me on es pot aprendre aquesta llengua i la primera cosa m'havien dit no és aquí, és a la paraula, però en mallorquí. Me van explicar aquesta cosa en mallorquí i jo vaig contestar aproximadament però ¿dónde es esto? M'havien dit, bé, passa per la plaça d'Espanya i després el carrer Alcover i ara ja ho trobes. I ara jo, amb ulls grans, jo no vaig comprendre aquesta cosa, però hi havia un policia local que m'havia explicat després en alemany. I jo he trobat, i després he trobat en Tomeu i tota aquesta gent que m'havia ajudat moltíssim. I tu vares anar a classes de català ben aviat o no? Sí, directament. Des d'octubre del 97 vaig començar amb les classes oficials de l'Ajuntament. Feia un poc unes pràctiques a la paraula, amb la gent que m'havia ajudat moltíssim. Sense aquesta cosa no pots aprendre la llengua d'aquí. Però beníssim, un curset després de l'altre, continuadament, m'havien indicat. Vaig conèixer un dels autors d'aquests llibres amb què pots estudiar en mallorquí, és català de Mallorca, i ara, sobretot, l'ajuda de la gent aquí m'havia ajudat molt. Aquesta és la qüestió que jo t'anava a preguntar, perquè, clar,
Una llengua se pot conèixer però no se domina si no se practica, si no s'hi viu, si no hi ha un context comunicatiu que n'afavoreix la consolidació i l'aprenentatge. No, sobretot, com dius, és que t'ajudin. Jo utilitzo cada dia l'autobús i els conductors havien comprès que jo voldria aprendre el català mallorquí. I ara, per bé que ells no xerrin normalment ni català ni mallorquí, m'havien ajudat a aprendre aquestes coses utilitzant, en fin de compte, som una petita família que aprenem tots junts el mallorquí. I tu has sentit o has percebut que quan t'expresses en mallorquí provoques una reacció positiva a la gent o no? Això sí. Bé, per a mi és un altre món. Quan xerram en català, en mallorquí, és un altre món. És una família, jo he vingut sense família, la família és aquesta gent que xerri mallorquí. Molt bé. Per bé que jo tinc dificultats, no? Amb accent i tinc un cap quadrat, clar, però això no importa, que som un més d'aquesta família. I en aquesta situació, per tant, només expressar, d'aquesta manera entenc que tu expresses una constatació de que t'has integrat i ets un més. Bé, integrat és una gran paraula, però la veritat és jo me sent acceptat. I això és el màxim que puc esperar. Perquè si tu te sents acceptat i mos fas el regal de comunicar-te amb nosaltres en el nostre idioma, no és que només t'hi sentis, és que t'acceptam i t'entenem com un no foraster, sinó com una persona d'aquí, amb les seves peculiaritats i, evidentment, amb les seves arrels. Bé, jo soc mallorquí amb... És un cas, diguem-ne, raro, o hi ha més gent que passa per l'obra? Si aquest camí que ha fet ell d'anar a l'obra, consultar, aviam, on te puc aprendre? No, és un cas prou estès. El que passa és que proporcionalment en tota la gent que arriba és encara no sé si anecdòtic però minoritari, és a dir, però vaja, hi ha molta gent i a més tots coincideixen. Ara jo somreia quan comentàveu, quan parlàveu d'això, no? De l'acollida, de la família i tal, perquè coincideix tothom, no? És a dir, jo m'han dit més de 5 i de 6 i de 7, no? És a dir, fins que no vaig aprendre mallorquí no vaig saber exactament com eren els mallorquins, no me vaig sentir plenament d'aquí, no? O plenament integrat o plenament arribat aquí, no? Potser les persones que a l'entrar, al venir aquí, no dominen el castellà, vull dir que les dues llengües són per elles desconegudes, pot ser que tinguin més interès que no, per exemple, una persona que ja vingui, per exemple, de qualsevol país de Sud-amèrica, que arriba i, diguem-ne, idiomàticament s'entén, perquè arriba aquí, comença a parlar castellà amb el seu accent, però tothom l'entén i ell ja l'entén, i ja no té que fer aquest esforç perquè m'entenguin. Vull dir, ja es dona per sentat que l'entendran, i és veritat, és que l'entenem, és que l'entén tothom, no? Sí, però això depèn molt de l'entorn on estiguin, perquè si aquesta persona arriba a un entorn, independentment de si la seva primera llengua és el castellà o no, si arriba a un entorn en què el mallorquí és molt present i és molt necessari, igualment tindrà aquest interès i aquesta necessitat, amb l'afegit, en aquest cas positiu, que el castellà és una llengua molt propera en el català i, per tant, tindrà, en principi, més avantatge per aprendre-lo. Ara, també és cert que en alguns casos gent castellanoparlant de Sud-amèrica o l'estat espanyol sí que alguns sí que arriben amb prejudicis, igual com per exemple Neufert arriba sense cap tipus de prejudici, arriba aquí i descobreix que aquí hi ha una realitat lingüística que jo me convé aprendre
sí que és vera que alguns no tots, ni diria que la majoria, però sí que alguns castellanoparlants sí que arriben aquí ja amb el prejudici de dir bé, el català és una llengua secundària, el castellà és la llengua d'aquí, etc. Amb això sí que hi pot haver aquest prejudici. Molt bé, idò, Ulfer, han passat els minuts d'una manera molt agradable i molt ràpida, mos has fet unes pinzellades, només unes pinzellades dels inicis del llindar dels preliminars de lo que hi ha darrere la teva experiència de confluència i d'amistat amb nosaltres i amb